realment en així. Diu que és culpable. Volem els seus arguments. Ja s'hi ha donat. Però no ens ha convençut. Volem tornar-nos a sentir. Ens estarem aquí tot el temps que convingui. Tot. Tant. Fins al més petit detall de tot el que va dir-se en el judici absolutament tot que mostra que és culpable. És que em prenen per idiota o què? Què et sents a la història del poble vell, per exemple? L'home que viu al pis de sota i que ho va sentir tot. O bé la navalla. Què importa que aquest tinguero en trobés una d'igual? El vell el va veure fugint per l'escala. De més tona del temps que va trigar això, no compta. El va veure! Tot és important. La navalla, per exemple. La navalla que diu que va perdre per un forat de la butxaca. Els desafio a que em demostrin que el vent no va arribar a la porta a temps per veure'l fugir. Els desafio! Poden fer el poix tant com vulguin al voltant d'aquesta sala. Poden arrossegar la cama tant com els doni la gana. A mi no paren de mostrar-me res. I la història del rei, i la del cinema. Si alguna vegada ho fes, m'hi jugo 5.000 cares a que me'n recordaria de les pel·lícules que havia vist la nit que matés el meu pare. Tot, absolutament tot. I la comèdia de les ulleres, quan m'he estat tan segons que no et duia, ho va jurar. I el crit del noi, et mataré. I ho va fer. Jo ho crec que ho va fer. Sí, senyores i senyors, aquests són tots els meus arguments. Els hi he explicat tants. El sobrer d'avui en dia està pobret. El siguin jo. Més de 2 anys sense venir-me a veure. 2 anys. I ara vostès, què més volen? Parlin, diguen-m'ho. Què més volen? Sóc una colla d'aquells, uns desgraciats. No m'hauria ni el dit petit per cap de vostès. No, no m'interès amb vostès, no. No aconseguiran mai de la vida, per un vot. No hi som, mira'm!